Doncs mira, fem una continuïtat més o menys de la temporada passada. S'han retirat jugadors veterans, continuem amb la gent jove, mantenint una mica el grup de l'any passat i sobretot l'espírit de l'any passat. Jo crec que aquest any millorem sobretot amb il·lusió i joventut, que això es donarà força i sobretot una empenta que notàvem a faltar. La idea del segon equip a Sant Joan és més o menys la mateixa de l'any passat, és intentar que els jugadors agafin sobretot minuts de joc per intentar que en un futur estiguin al primer equip, com ha passat aquesta temporada doncs, amb 4 jugadors que ja formen part de la primera plantilla i a més amb aquests 2 partits s'ha vist que jugant i jugant bé. Doncs a veure, jo crec que aquest any la segona catalana, sobretot el nostre grup, és bastant fort. A mi m'agrada perquè n'hi ha competitivitat. Estan els desplaçaments de Girona, que sempre és un plus anar a jugar a Girona, però jo crec que si mantenim una mica el to i la dinàmica de l'any passat, podrem mirar d'aconseguir l'objectiu que al final no es va poder l'any passat i van quedar en punt, no? Que era intentar ficar-nos als 5 primers i intentar lluitar per l'ascens de categoria.